Bé, i després de la cançó del dia, arrenquem, com us dic, cada dia la roda d'entrevistes d'actualitat en el Recapte, en aquest cas d'avui dijous, 11 d'abril. Quan parlava dels continguts, us ho deia, que ens acompanyaria a la primera part del Recapte Maria Goretti Tortajada Bové, regidora de Serveis Socials, Serveis i Recursos Humans de l'Ajuntament de Camarles i els Lligallos. Ens acompanya per a què? Doncs per fer repàs a totes les accions engegades des del Consistori per fer de Camarles i els Lligallos un municipi més net i adequat a les necessitats dels seus veïns i veïnes. Benvinguda. Gràcies. Doncs, un cop presentada, crec que ja he parlat de la clau de la nostra trobada d'avui. Des que vau entrar al Consistori, Goretti, doncs, i més d'un temps que pensar, sí que és veritat que heu engegat diverses accions, tot per netejar d'alguna manera i també adequar el municipi, tant de Camarles com els Lligallos, a, doncs, als vostres i nostres veïns i veïnes. Pues sí, Diana, mira, bon dia, ante tot bon dia, i per supòs a tots els que ens estan escoltant. I bueno, també recordar que avui al Prat de Llobregat, suposo que vosaltres ho sabeu millor que jo, no? Que hi ha hagut, bueno, dos crios i una mare que... Sí, no? De fet ara ho hem dit al repàs d'actualitat. Molt bé, bueno, pues un condol per a aquesta família i bueno, també recordar que avui és el dia del Parkinson, que també és una bona cosa, que diuen que anem avançant i ara també anem avançant nosaltres en el nostre municipi. Més que res, pues, ja sabeu que nosaltres vam començar a governar el dia 17 de juny, vam prendre posició i a partir d'aquí, pues, bueno, ja sabeu, Festes Lligallo, Festes Camarles, l'agost, això són uns mesos que no ho pareix, però la gent no vol treballar, o bueno, no treballem tant. Però bueno, nosaltres el dia 10 d'agost vam començar a parlar de Diputació i sí, el xic de la Diputació, que era lo de conservació de carreteres, bueno, pues, mos va... Vam estar en ell xerrant, subvencions, i sí, van aconseguir doncs, diverses subvencions. On anem sobre uns 10 camins hem fet, un quasi al 100%, els altres uns 50, 75. El que més ens preocupava a nosaltres no era encara en si el camí, sinó la poda i la sega, perquè feia molts anys que no s'havia fet, la protesta que teníem nosaltres dels veïns era doncs, la massivitat de branques que hi havia a les carreteres, no? I no ho hem estat fent. Ara tenim 10 camins ja fets, gràcies a la Diputació i gràcies també a la Brigada, que detrás d'ells han anat ells en els talls, tallant... Bueno, no, crec que anem treballant, Aneu treballant i també responent a les reivindicacions, com comentaves, que us arribaven des del veïnat. Sí, important és el treball que heu anat fent junt, que és molt important el que acabes d'apuntar, amb les subvencions que han arribat de la Diputació de Tarragona. També és important tot el que fa referència a doncs, adequar els serveis, una de les teues regidories, adequar els serveis perquè estiguin en millors condicions i oferir-los de millor manera als veïns i veïnes. Explica'm una miqueta sobre això. Mira, nosaltres ara tenim un problemón, per no dir-te un problema, és un problemón. A veure, tenim solament 4 brigades, 4 persones, quan realment tindríem que ser 8, n'hi han de baixa i n'hi han que falta cobrir el tur, se va jubilar i va fer falta cobrir este puesto, no? Llavors, en 4, 5, 3, 2 persones hem anat fent moltíssima feina. Clar que potser tindríem que haver fet més, però és els recursos que tenim. Si no hi ha personal, no podem avançar. Però en tot i en això s'han implicat, o bueno, ens hem implicat tots bastant. Ja t'he dit, en tema camins ja ho tenim... Suposo que quasi fet. Tenim també un barranc del BIF, que també tenim una subvenció, que me l'he deixat. També voldria donar gràcies a la comunitat de regants, pel canal, per la carretera del canal també, que ells van fer la meitat i nosaltres vam fer l'altra meitat. I ara hem aconseguit una zona on entràvem a Camarles, sí, que és la zona d'Esbarjo dels Pinets, que quan entràvem a Camarles hi havia una zona que estava molt bruta, la veritat. I nosaltres, quan ja t'he dit abans, nosaltres vam governar de l'any 2007 al 15, jo també vaig estar regidora de serveis. Sí. I en aquella època vam fer doncs, el mateix que vaig a fer ara, però vam fer-ho en una zona una mica més amagada, a la part de dalt de la via, una miqueta més amagada.
Què ha passat en aquests anys? Pues ara hem tornat i m'ho he vist tot destrossat, tot, bueno, vandalisme, pals arrencats, i vaig pensar, ei, podríem restaurar tot allò d'allà, uh-huh, i ho podríem passar aquí davant i podríem fer una zona on lúdicament els xiquets puguen anar a sentar-se, les famílies a fer unes barbacoetes. Han parlat en Seprona i en diverses entitats, ens han dit que sí, que podem fer barbacoes, podem fer deixant techo, que per cert també he de donar gràcies, que tenim un col·laborador que ens paga les barbacoes. Home, Déu-n'hi-do, això és molt important. Sí, Hierros Delta, que bueno, Rafael és, bueno, és molt bona personeta, i sí, vam anar l'altre dia, li vam comentar, li va agradar molt el projecte, i ell ens ajudarà a fer... O sigui, que la zona lúdica aquesta ens sortirà pràcticament cost zero. Algo tindrem que comprar, les quatre plantetes, si no dirà, què fa l'Ajuntament, no? Si no, es dirà, li ho fan tot. Clar, hem restaurat les fustes, hem restaurat taules, bueno, farem les barbacoes gràcies a Hierros Delta. I bueno, llavors dius, pues, bueno, començarem a plantar una mica de pins, perquè també tenim una altra idea. És que, clar, tinc tantes coses que potser t'ho exagero tot, però no és exagerar, és la veritat. Tenim també un altre projecte de la Rambla dels Presidents, que aquella Rambla està molt malament. I és una demanda també dels veïns, que ens estan dient que els pins, hi ha uns pins molt grans, i s'estoven la terra, s'estoven tot. I tenim també una subvenció a on tirarem tot allò. Clar, allí hem d'arrencar els arbres. A mi me dol l'ànima, però és que els han d'arrencar. I llavors jo penso que els que llevarem d'allí els vull plantar en aquesta zona d'esbarjo. Això està molt bé, Goretti. Para que, en llevem 10, doncs plantem-ne 15. Ja. Saps? Que, clar, allí no faran mal. A Quinta estan ara, fan mal. I una pregunta. Un cop s'arrenquin estos pins d'esta zona que estan aixecant el paviment, se replantarà en altre tipus de plantes que les arrels no siguin, no feien mal? Sí. La teua idea és la correcta. Nosaltres el que volem fer és, altra vegada, una altra rambla, però intentar fer unes jardineres llargues, incluïdes al sostre, no? En terra ja, i llavors, o mirar arbres que no siguin arraïlants o plantes o arbustos. Ja. Saps com vull dir? Sí, que no feien mal al terra. Que el dia de demà, a mi m'agradaria pues, fer com una coberta, però ara per ara, els diners que tenim és per a més adequar, arreglar els carrers, arreglar la rambla, ja t'he dit, doncs quatre arbustos o quatre arbrets així que no facin molt de mal. Més endavant, si podem, ja faríem carpa. Després, pel que fa a la zona de lúdica dels pinets, aquí també has comentat una cosa. D'una banda, el mecenatge d'aquesta persona, d'aquesta empresa que es fa càrrec de les barbacoes, que això avui en dia no se sent cada dia. No se sent cada dia això, que un veí faig això. I després també el fet de que, clar, avui està molt, i més cap a la temporada que anem, està molt controlat lo de fer foc. Sí. I el que acabes de comentar, que ja us heu posat en contacte amb tots els departaments pertinents per a tindre els permisos, això és molt important perquè algun veí o veí no pot estar escoltant i dir, bueno, sí, vale, farem una barbacoa, però no mos deixaran fer foc. No. Estirà tot molt controlat. Home, hi ha uns metres que els complim on mos diuen que no hi ha arbres. Correcte. I els tenim apartats. Farem una pica també per a poder-se rentar les mans. Farem una cosa bé i, a més, supercontrolada. Perquè aquí, en teu anem a fer ara, ho veurà tota la gent. Allí on estava fa anys atrás, estava en una zona més amagada, on incitava una mica el vandalisme o incitava a bruts. Ara, la zona aquesta l'hem de netejar, perquè, clar, amb llevar els pals, allí hem deixat hormigó. Tot aquest hormigó, ara quan tindrem temps, però clar, a mi el que em preocupa, no és el que em preocupa, és el que tenim, és que no tenim personal. Yeah. Mos falta personal. Si tinguéssim el doble... Personal de brigada. Clar, si tinguéssim les tres persones que mos fan falta, bueno, el poble ja es veuria molt més. Però bueno, anem com podem. En el seu moment, ara fa uns mesos, parlant amb l'alcalde, Joan Curto, comentàvem el fet de doncs, aquesta mancomunitat que s'ha creat amb diferents ajuntaments aquí, Camarles, Deltebre, Sant Jaume, l'Ampolla, de cara a poder fer front a aquestes necessitats, com per exemple la falta de personal de brigada, dintre d'aquesta mancomunitat,
s'ha plantejat? És a dir, que vos puguen cedir personal? És que jo sí que seria una utopia, això seria molt bonic, però tu pensa que tothom necessitem gent. Llavors que jo et digui, mira, Lluís, per dir Lluís, o Rollo, mira, passa'm dos brigades, ells me diran, hosti, és que ara tinc que fer això. O, és que jo penso que cada ajuntament mos hem de... Hi ha coses que sí que mos podrem mancomunar, de dir, mira, te deixo unes taules, sí, te deixo una carpa, te deixo valles, molt bé, coses així, però personal... És difícil. És difícil. Ara nosaltres sí, cabre, quan ara que enguany intentarem, més que sigui dos persones, perquè la brigada pugui fer... Que a veure, no podem dir res, que la brigada està treballant, super treballant, perquè ja t'he dit, tots els carrers o tots els camins de tota la muntanya l'han fet a ells en motosserra, eh? Uh-huh. O sigui, la Diputació ha anat en una màquina, però ells han anat detrás. Ells han restaurat els pals. Sí que jo he pintat en ells, també t'ho he de dir. Sí, no, però... això sí, mos dona temps antes d'acabar l'entrevista, sí que vull fer un petit... Ai, per cert, importantíssim, que ara parlaves de l'alcalde de l'aldea, que me l'he deixat a la Mancomunitat. Sí, estàvem tots. Tots. Som tots molt... Bueno, nosaltres trobo que ens portem ben tots. Bueno, però és molt important també. Acabes d'apuntar que dos ofertes per a brigada tens previst. Sí. Una ens falta ja, que aquesta ja la tenien contemplada, els altres pressupostos, i ja no es va fer. I llavors nosaltres hem de fer sí o sí, com a mínim dos. Correcte. Com a mínim dos. A no ser que els que estan de baixa puguin entrar i puguin treballar, però clar, me comenten que estan una mica així que igual no podran fer totes les tasques, saps? I llavors pues, necessitem dos persones bones. Bones, tots són bons. Des de la regidoria que tu ostentes, la de serveis en aquest cas, tens per un cantó falta de personal. Falta de personal. L'altra, que clar, estava mirant tots els camins que ho ha arranjat i estem parlant de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10. A mi en tinc 7. Però 7, bueno, sí, 10. Sí, no, ne tinc 7 perquè 7 són els que ens ha subvencionat la Diputació. Que, bueno, és lo filato, bueno, si vols. I els altres 3 són els heu pagat vosaltres, sí, dels pressupostos. Sí. Són els que estan pagats de pressupostos. Estan treballant la brigada. La Diputació m'ha fet l'opinar de la mallada, lo comes, lo filato, molt bé, lo garrofador, la mallada, la pla del bif, però després tenim 3 camins més, que és lo de la Creu Roja, lo camí de la Casilla, la mallada de la Pedra i el pla del bif, que estos, a l'esforç de brigades, sí, ho estan fent. Molt bé. Sí, bé. Bueno, quasi els tenim tots. De totes maneres, ja enfilant al final de l'entrevista, com a valoració pel que tens sobre la taula, projecció, com ho veus? Ui, jo trobo que hem treballat. Sempre pensant en la gent que som, jo trobo que hem adelantat bastant. Bastant. Perquè, mira, hem adequat una mica en cosiets que, bueno, també vull donar gràcies, en el teu permís, als tubos, que nosaltres sempre diem la fàbrica dels tubos, saps? Aquí anem, mira, de fet meu, perfecte. Te ho fico huevo, eh? Perfecte, perquè resulta que sí que et volia comentar que aquest dimarts Camarles ha sigut motiu de notícia, sense altres coses, per la prova que s'ha fet pel simulacre. Sí. Va crear molt algun tipus de crisi al municipi. Sí, una mica de sus, no? És però que clar, una mica d'ensurt va poder, perquè a veure, recordem als nostres oients i espectadors que Protecció Civil de la Generalitat i l'empresa, AmiBlu, estem parlant, doncs van organitzar tot un desplegament impressionant. I vosaltres també vau, clar, com a municipi. Sí, claro. Bueno, van anar pues, els polissons, els que els tocava, no? Perquè nosaltres tampoc molta cosa no tenim, però sí, els polissons van presentar allí, bueno, allò va ser, jo ho vaig veure de lluny, perquè de prop, dic, és que no sé si arriblar-me, perquè és que això pareix tan real, saps? Que dic, igual... I ho vam veure de lluny i no, va ser... Allò, saps que et fiques la pell de gallina? Que veus les ambulàncies, sí. Veus aquell desplegament i aquella... I dic, ui, estem salvats, saps? No, molt bé, molt bé. És una empresa també molt forta i... Des de la teva regidoria de serveis, com apostes i de quina manera en el polígon industrial? Bueno, això ho porta l'altre company. Però d'alguna manera suposo que subministra serveis també. Sí, al polígono sí. També tens sí, alguna cosa que dir. Sí, ja t'he dit, la brigada... Pues, ja, és que el problema que tenia és la manca de treballadors. Perdona. Sí.
allí dalt, pues, bueno, intentem limpiar, que ara, de totes maneres, Sergi, comentàvem que una brigada de la del Consell, sí, començarem a limpiar tot el polígono. Ah, molt bé. Sí, ja... És que tenim molts de frentes, de veres que tenim molts de frentes, i crec que els traurem tots, els traurem tots. Suposo que vosaltres, amb tanta feina, també aneu traient a mesura que vos van reclamant els ciutadans. Sí, sí, sí. Què és que tingués sobre la taula que digués això m'hi he de posar? És el que t'he comentat de l'avinguda aquesta i les aceres. Les aceres tenim ja preparat el lligallo, perquè també tenim una subvenció, que hem rescatat una subvenció, on les aceres del lligallo, tenim temps fins al juny del 25 d'executar-ho, que farem tot el que és les dues aceres de puja, bueno, tots els laterals del lligallo amunt, fins que arribéssim. Tenim 190.000 euros, no m'agradaria equivocar. Sobre 190.000 euros... És un bon import. Que amunt farem les dues parts. Camarres vindrà una segona fase, perquè clar, allí hi havia uns diners destinats i els hem tingut que ficar-los allí. No? Però les aceres és una cosa de les que sofrim, però és que clar, l'economia que tenim és la que tenim. És la que tenim. Doncs, Goretti, ho hem de deixar aquí. Un plaer haver comptat amb tu, Goretti Tortajada, regidora de serveis. Se'ns ha tirat el temps a sobre i no podem parlar de la col·laboració que fas tu, ah, bueno, que fas tu en el municipi, bueno, això perquè no, això, jardineres, lo tio, que la gent anava expressament este Nadal a fer-se la foto al tio. Sí. Tio, los reixos. Ets una, veure, és una faceta que això ho hem de fer des d'una altra perspectiva i un altre dia, perquè tens, sí, molt a dir. Les jardineres, per això te donava gràcies a mi Blu, que m'ho ha ajudat molt. També ell, jo vaig i el reciclo. Ei, dóna'm això, dóna'm allò. Ei, per què ho vols, això? I després que ho veu em fan, això has fet? Dic, bueno, no res, això. No, no, però la veritat bueno, és gràcies. Que n'hem de parlar un dia. Gràcies, pues, Goretti. Moltes gràcies a tu, Diana, i a Leonor, que està aquí mirant-nos. I bueno, ja està, fins una altra. Pues fins una altra, ja ho crec, prenem nota. Gràcies. Gràcies. Adéu.